que voli. Bueno, però és que... No. Sembla mentida que ara estiguem a Tivissa, no estem acostumats a fer pobles tan grans que estigui tot tan lluny. Molt gros, eh? Sí. Sí. Potser aquestes muntanyes no les heu vist tampoc. Potser, no. Eh? No. Bon dia. Com anem? Bé. Anem bé? Sí, avui fa un dia de boira. On t'ha anat a petar? Al cul del món. Al cul del món. Ho acabo de dir des del cotxe, arribo allà i he anat a petar al cul del món. Com ho dius? Ja em dic Severino. Severino, això és el cul del món? Sí. Ja es veu? I dic, sóc tot sol. Tot sol aquí. Sí, viviu aquí sol. Sí. Aquí és la casa vostra? Sí. Bueno, això era abans. Ara era pastor, eh? Ah, pastor. Sí. I això era el mas, quan el va comprar era mas, però després ho va fer cosar. Passava moltes cabres. I era petit. Ah, ja sento les esquerres. Hosti, Severino, com ho pintes molt negre, tot això? És que ho veig negre, eh? Jo no he sigut mai negatiu en les cabres blanques, però ara... Ja dic jo les cabres blanques? I això és cabra blanca que tinc jo. Ah, ah. I és una cabra que com és? Home, per mi és bonica. Però aquí, com quines característiques té la cabra blanca? La blanca té l'orella caiguda, la banya voltada, que les veuràs, i la banya escampada. I són blanques, suposo. Ara no, blanca. Ah, no? La cabra blanca és blanca? No, n'hi ha de blanques i pintades, blanques i negres, marrones, marrones i blanc, marró, blanc i negre. I es diuen totes blanques? Sí, totes ells cabra blanca. I la cabra blanca és de... que és una cabra d'aquí, o...? Sí, tot una d'aquí. Ah, tot una d'aquí? De Tivissa? Bueno, penso, no vull enganyar perquè no estic gaire, però... És el que va començar a sortir rasquera i de rasquera van... Mon pare va compartir el poble, amb un que es va jubilar. Sí. I van a pasturar per aquí? Sí, ara per aquí no vaig, sí. A l'estiu, és bueno, estiré per aquests racons amunt i van soles, per aquí. Perquè com ningú no les molesta, ara aquí no. Ara aquí tinc que anar bé. Ara aquestes muntanyes tinc que anar bé. Perquè ara aquí, quan estic dit a soles, i tant aquí. Mentre no les molestes ningú. Perquè també passen a motos, passa gent. Passen els helicòpters a l'estiu, ja, que... Severino, jo et dic tan maques que són. Em sembla que no he vist unes cabres tan maques com aquestes. Sí. Què? Però, no, sí. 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 És que per mi, eh? Que pintades que tenen. Mira aquesta. Mira, com està. Veus? Aquesta és molt vella, ja. I té anys. Però té més de 12 anys, aquesta cabra. Aquesta d'aquí. Vols conèixer? Sí. A totes? Sí, sí. Quantes n'hi tens? 150. Sí. El pare era molt millor que jo, perquè el pare li passava per davant, quan arribàvem a les dues al coll. Falta una cabra, tota per cabra. Això ja s'ha perdut. Sí, el pare el veia desfilar i ja sabia sí. Si hi havia alguna que s'havia perdut. A l'arribar al Jaure dalt, a les dues, ara totes passaven i anaven al Jaure. I passaven, no una a una, eh? Pues en fila, no, una a una, el grup, i ja hi anaven, aquí al puesto. I ell se ficava i mirava, mira, totes. Sí, però aquí hi ha algunes que te l'estimes més que les altres. Hi ha algunes que potser li tens una mica de mania? Sí. Sí? Sí, sí, sí. A l'hora de treballar, eh? Al corral. Sí, sí. A l'hora de treballar al corral. N'hi ha alguna que és més pesada que l'altra? Sí. N'hi ha una de marrona, era aquella de dalt. Sí? T'agrada o no aquella marroneta? Molt. És molt maca. Doncs pues aquella... Què li passa? Molt bona. Molt bona cabra. Quan me veu aquí, ja em ve, perquè li res tocat. Oh, però no ve, eh? No. Perquè estàs tu. Ah, perquè sóc jo. Estàs tu aquí. Si ara em decantés... Jo estigués sol aquí? No, ara no, perquè ja t'han vist. Ah, ja m'ha dit això. Jo t'he de ser sol. Sol aquí? Mal gori. I ara perquè és de sol és que perderes. Aquest... Bueno, ara, abans, ho tenia més aviat. Però no, ara ja... No tinc hora. Però tenies d'engegar ara? No. Encara no? No.
que la tinc ara, tinc que esmorzar. Ah. I avui fa un dia dolent. Però que anirà a la boira. Quina hora tens? No, jo vaig a l'hora d'allà. Ah, però és que tu veig. No. No, són les 10. Ja, però jo vaig a l'hora. Ah, tu vas a la teva. Val, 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 val. Val, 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 val. Ja, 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 val, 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 d'acord. D'acord, d'acord. Jo, no m'ho quedes a les 10. Ah, són les 10. Que són les 9 per mi. Vas a la teva. Un pare també, no, que tampoc ens mai l'hora. L'hora és la que marca, no? És que les cabres amb sol no les he portat quasi mai, a correr. Jo a l'estiu, a les 10 també, a les 10 de la nit. Però a quina hora les engegaràs? Home, no ho sé. Ara quan les van a ser les 10, no ho sé. Igual poden ser... Tinc que mirar a les 11 i mig, jo. Sí, sí. Tinc esmorzar encara. Parlem amb aquí de... Home, va bé canviar, si sempre no pot ser. Matei, matei, matei. Aquí sempre és el mateix. I si vas a mirar, sempre és el mateix. Aixeques, parelles, i després les traus, després arribes a la nit, penya... Va, és la teva vida. I ara, claro, quan vas a dormir, dius, que pues, claro, no pots anar a cap lloc. Sí, però sempre tampoc hi anaves. Sí, tu anaves. Jo ara puc anar a la... Bona excusa t'has muntat, eh? I ara sí, els dissabtes ja t'ho dic, anava amb els amics. Ens quedàvem i anàvem a sopar. Sortíem un rato. No m'ho cada dissabte, però a mi jo un cop al mes, saps? Ja canvia, saps? Sí, sí. I ens anava molt bé. Anava. Però ara... No pots anar a cap lloc, però... Sabino, merci. Per haver-me ensenyat el ramat. I per la conversa. Que m'ha agradat molt. Gràcies a tu. Que vagi molt bé, Sabino. Molta sort. Gràcies. Vinga, adéu. Adéu, vaig cap allà, eh? Vinga, adéu. Sabino, una cosa, a veure. Si, és que, si no us va bé o no us ve de gust, no, eh? Però si jo us vinc a buscar demà, us vindré de gust anar amb mi fins a la platja? Ai. Si no he anat mai a la platja. No he anat mai. Però bueno. Sí, home. A veure, no hi heu anat mai. No. Jo us vinc a buscar. I anem plegats fins a l'Hospitalet de l'Infant, que és el lloc més a prop. Vinga. Us ve de gust? Sí. Sí, sí, home. Un dia de canvi també va bé. Un dia de canvi també va bé. Home, un dia de canvi. Anem tots dos a banyar-nos els peus a la platja. Al mar. Sí. No ho fem mai, això. No, ara fa molts anys, molt. És petit, hi anava alguna vegada, però ara... Ara no. Fa molts anys. Us ve de gust venir amb mi? Sí, home. A quina hora us vinc a buscar? A quina hora teniu el ramat a conduir? Podríem quedar a les 8:30. Aquí dalt? Aquí dalt. Va. Fet. Fet. Venim al mar. A veure el mar. A veure el mar. A veure el mar. A veure. Anem-hi, va. Em ve molt de gust. D'acord. Us ve de gust? Sí, home. Va. Vale, és fantàstic. No? Hem de saber si és aquí, no? Sí? Vale. D'acord. Fet. Fet. Que vagi bé. Vinga. Merci, fins demà. Adéu, hasta demà. Quan fa que no hem anat a veure el mar? Oi, no heu vist el mar? Fa anys fa. Que no hi hagués anat. Quants anys? Quan, no ho sé. Quan era petit ja anava. Quan era petit? Amb ma tieta, un tiet, i ara fa uf, anys. Us heu guanyat el mar alguna vegada? No. Mai? Mai. I els peus? Els peus sí. Ah, oh, vale, vale. Però... Bueno, Banyam no. Sí, el mar no us heu banyat mai? No. Mai? Mai. Però la mare el teniu aquí a tocar. Sí, home. En 20 minuts, mitja hora hi som. Sí, però com a mi l'aigua no em diu res, no banyam a mi no em diu res, pues, com no m'agrada, pues, el que em diu són les cabres, pues, per això és aquí. El mar no em diu res. No. Sí, però la immensitat del mar, aquesta bassa tan grossa... Sí, sí, però no sé nedar, doncs pues, bueno, a mi... No m'atrau. Els peus? Peus, home. Peus. Però jo ja no hi vaig, tampoc, per deixar els peus. Com no m'atrau,
Pues no hi vaig. Què vull fer? A Lleida hi heu estat? A Lleida? A Lleida vaig... No, Lleida no. No hi he estat. Ni fa la feina, que no. No. Heu anat amb avió? No. No. I tinc por, però he anat amb helicòpter, ho veus? Oh, carai! Això que... Dos o tres vegades. I us agradaria anar amb avió? No ho sé. Soc de terra, jo. Aigua i volar. Però bueno, he anat a l'helicòpter que tenia por i bé. I bé, te vull fer. I a Mallorca com hi vau anar-hi? En barco. En barco. En barco. I una mica assustadet, però bueno, dic, a veure si nos afonem. Encara vam arribar i vam tornar. Perquè quan no sabia nedar, dic, ai, ai, ai. I què vau pensar amb el barco, com veieu la immensitat del mar? És molt gros, allò. Nosaltres vam anar de nit. Vam sortir a la tarda, que si sortia a les 8 o les 9 de la tarda. I de fet, ara vam arribar al dematí, com allò. Però amb el barco, quan veus la immensitat del mar... Sí. Què? Ja no sortia a mirar. Ja no sortia a mirar? Jo he anat a dins. Dins. Massa gros. Sí, massa aigua, saps? Quan surtes... Massa aigua. A Mallorca vau anar a la platja? Sí, però sí, vam anar a banyar, però jo no. Jo? Perquè com no sé nedar, sí, jo no vaig. Vam anar, sí, a banyar, m'ho diré jo. Bueno, ja ho tenim, això. Molt bé, ja està, Severino, ja no... Ui, el fill dirà, ell m'ha dit que sortiria. Sí, ha dit... Penyuda. Igual te'n criaven 30 en un dia. Sí. Quina feinada, mare meva.